Saludacions, què tal? Molt bona nit i siguin benvinguts a aquest espai per informar-nos tot el que en esta recta final de la Lliga Vicendia, bona nit, hi ha última jornada de Lliga. Sí, efectivament, ja esta setmana se decidixen ja tots puestos d'ascens, puestos de descens, promocions, se decidix tot. Este cada setmana acaba la Lliga en la tercera divisió i acaba la Lliga també en la regional preferent. Per tant, va ser una jornada en els encontres que tinguin alguna cosa que disputar encara molt mogudeta i en els que ja ho tenen fet, suposo que serà més tranquil·let el partit. Sí, hi ha de tercera divisió que estan per dalt i per baix i que sempre n'hi ha tres o quatre equips implicats i que quasi segur que sabem ja poc més o menys qui juga a la promoció i qui baixa. En tercera divisió només falta decidir un lloc. Un lloc que està entre l'Olimpí de Xàtiva i l'Atlètic Saguntí, que aquests dos estan ara tercer i quart en lloc de promoció, però el Crevillent està a un puntet de l'Atlètic Saguntí i a dos de l'Olimpí de Xàtiva, per tant, és l'únic misteri que queda ahí. Si l'Olimpí i l'Atlètic Saguntí guanyen els seus encontres, són equipos de promoció. I si perd un o els dos, si el Crevillent guanya, el Crevillent se col·locaria en promoció d'ascens. I la preferent que seran Benigànim i Dénia seran els equips que promocionaran de preferent a tercera divisió. També falta saber en preferent qui serà el Castelló, perquè fins a la fecha el Dénia va un punt per damunt del Castellonense. Qui serà el campió? Qui serà el campió? La promoció està clara. El Dénia, Castellonense i Benigànim. Campió? Doncs el Dénia està un punt per damunt del conjunt de Villanova-Castelló, del Castellonense. Per tant, el Castellonense té que tractar de guanyar el seu encontre i esperar-vos si el Dénia tropeça per poder-se situar una altra vegada com a campió del grup, que és on més vegades ha estat durant tota la Lliga com a campió del grup i que ara el Dénia li ha passat davant. I per baix, en tercera divisió, també està clar. Paiporta, l'Atlètic Saguntí i el... I el Rayo Vallecano. I el Rayo Vallecano. Són els equips que van a perdre la categoria. I també en el grup 2, on estan els equips de l'Horta i de València, assegurats el recanvi Colón com a campió de Lliga, i ho diguem el dilluns en l'últim minut. Segon classificat és el Ribarratja, i faltarà una tercera plaça perquè se'n classifiquen tres i estarà entre l'Utiel i el Torrent. És el moment d'arrencar la prèvia i ho fem en aquest partit que jugarà l'Alzira davant del campió de Lliga, l'Oriola. Bé, aclarim primer que el Rayo Vallecano perdrà la categoria si perd, perquè l'Acero està dos punts per damunt del Rayo Vallecano i si l'Acero perguera i el Rayo Vallecano guanyara, seria l'Acero, l'equip de Belguades el que cauria. Bé, doncs com ja estem ahí avançant la jornada, en aquest encontre que disputarà l'Au del Zira en el camp de los Arcos i Noriola, ni més ni menys que davant del virtual ja campió de Lliga. Campió de Lliga. Sí, no es juga res i la nefasta temporada que ha fet en esta recta final de l'Algira, tot cap a esperar que allí també el campió voldrà donar una satisfacció davant de la seva afició i provar coses de cara a la promoció. És molt difícil que l'Algira pugui treure punts d'allí de los Arcos perquè l'Oriola serà tot una festa i com a festa el conjunt oriolà voldrà davant de la seva afició guanyar l'últim partit de Lliga, ser campió i recibir l'aplaudiment de tots els aficionats de l'Oriola. L'Alzira acudix com a convidat de pedra, no té ni res que guanyar ni res que perdre. Tindria alguna cosa a guanyar si aconseguirà una victòria, perquè, vamos, la recta final de Lliga que ha fet l'Au del Cira ha sigut molt lamentable. En 14 partits, guanyar-ne un o dos més i davant contra el Coer, contra el Paiporta, molt lamentable. Per mi, l'Au del Cira ha fet una temporada que no arriba ni a regular, pese a que manté la categoria de tercera divisió, però per a mi no arriba ni a regular. Doncs continuem repassant l'actualitat de l'última jornada en tercera divisió i ho fem al Silla, un Silla que es despedís Ricardo Pérez com a president i es despedís el Paiporta com a equip de tercera divisió. La pròxima temporada el Paiporta jugarà en preferent. Doncs també repassem este Silla-Paiporta. Doncs com ho dia abans, Vicent, despedides ja de jugadors també des dos conjunts, en Ricardo Pérez, que té tots els números per a què deixa el Silla Club de Futbol. Sí, la presidència, deixa la presidència. Així no m'ho va dir a mi
el partit que juga ací, entre el Silla i el Sueca. No li ha dit res ningú encara, no han fet ninguna reunió, però el té decidit i ha dit que no hi ha marxa enrere, sinó que l'Ajuntament li faig al senyor Ricardo. Això tots els presidents demanen. Vostè té que quedar-se ací. Si no, demà acaba, i ho va dir també davant del Cine Ràdio, que estava allà en la roda de premsa, va vindre a saludar-nos i a despedir-se dels mitjans de comunicació. Ricardo Pérez hi podia deixar de ser president en pocs dies. Bé, doncs en este encontre, Pasqual, que has dit, el Silla Pai Porta. Efectivament, un Silla que ha sabut reaccionar a l'última hora, que també ha estat ahí molt a punt de caure, però que ha tret forces d'on siga i al final ha fet una digníssima temporada i ha quedat de la categoria. Que és el que toca, el que toca és el jugador que li cobrem tots el dia, té que fer això. I continuant repassant l'actualitat de la jornada, un altre equip que conforme dia Vicent ha recuperat també moltes coses en aquesta recta final de Lliga. El Paterna, que aquesta jornada es desplaçarà a jugar contra l'Espanyol de Sant Vicent de Raspeig. Doncs el Paterna ha sigut tot el contrari de l'Ou del Giro. Un Paterna que ha començat molt mal i que ha fet una segon recta de Lliga fabulosa. Fabulosa, per cert, que ha quedat damunt de l'Ou del Giro en punts de la classificació. Quan ha anat allà en descens, molts partits, moltes tornades han anat en un lloc de descens. I al final ha fet una recta final de la Lliga molt acceptable i molt bona i ha tornat la il·lusió a la gent de Paterna. Tot el contrari, Casino Sunyer, que cada vegada més desenganyat que el que ha fet l'Ou del Giro. Sí, cada partit era un poema, no?, davant de l'afició. El Paterna, sí, de la mà de Luis Navarro, va creure, ell me'l diu a mi quan estava en baix, i és la segona temporada. La passada temporada es va salvar l'últim partit de Lliga. I aquesta jornada, en aquesta temporada, no volia esperar a l'última jornada de Lliga, i ell m'ho contava perquè jo he estat alguns partits allà en Paterna. Diu, no, aquesta temporada el tenim jo i l'equip clar, que nosaltres no anem a patir fins a l'última jornada. I el que té difícil en aquesta jornada és el Torrellavant, que juga davant del Villarreal en casa de les instal·lacions del Villarreal, el conjunt de Ximo Enguix. El conjunt de Ximo Enguix ja està descent. I una victòria, encara una victòria i tot, en què podia perdre la categoria. El conjunt de Ximo ja no li dona, encara que tragues 3 punts ja no li dona. Però hi ha 38 punts, sí, perquè té el coeficient guanyat en el en la 0, eh? Bueno, el conjunt de Ximo Enguix té 35 punts. I 3, 38. 38. Bueno, tindria que perdre la 0. Sí. Tindria que perdre la 0. I el Rayo Vallecano. Ah, no, que el Rayo Vallecano. El Rayo Vallecano, si guanya, guanya. Ell s'adelantarà la 0. L'únic que pot salvar a Ximo Enguix és la 0, si no és... Exacte, i la 0 esta germana té un partit molt complicat perquè juga contra el Crevillent, que és el que vol entrar en els jocs de promoció d'ascens. Sí, el tenen a marc estos equips. I l'Olímpic de Sétiva, que es juga a estar en la promoció d'ascens o no, en esta jornada jugarà en Elda davant de l'Aldense l'Olímpic de Sétiva. L'equip de Jero López, que necessita la victòria, sí o sí. Un punt necessita. Un puntet, empatar o guanyar. Perquè té millor gol a veraig que el Crevillent. Un puntet i jugaria la promoció. Esperem que el conjunt de la Murta, en la recta final i en l'últim partit de Lliga, no faci ningun altre estall i es quedi fora de la... Que esperarem que aquest punt l'haver tret el diumenge passat en la Murta contra l'Illicitano i donar la sorpresa i va perdre 0-2. Li va donar la salvació a l'Illicitano i es va complicar la vida. Sí, complicar la vida, clar. Va perdre 0-2 contra l'Illicitano. L'Illicitano en aquesta victòria se salva ja del descens. I a l'Olímpia continua faltant-li aquest puntet que, com us deia així la setmana passada, Jero López en el programa de Susana, que esperava haver tret aquest puntet allí a la Murta. Doncs no ho va treure i ara haurà d'esperar fins a l'última jornada. Un altre partit, Vicent, que si el Benigànic guanya el Castellonense, el Dénia matemàticament serà campió de Lliga, passi el que passi, guanya o perga el partit. Doncs anem també a repassar aquest encontre que jugarà en Benigànic, el Castellonense, segon classificat. Seran els tres que jugaran el Benigànic, tercer classificat i segon el Castellonense. Es jugarà aquest encontre i
una victòria del Benigànim, està ja matemàticament en classificar per jugar el play-off, i el Castellonense també. Falta a veure qui és primer i qui és segon. Serà l'equip de la Ribera o serà el de la Vall d'Albaida. El de la Vall d'Albaida. No, la Marina. El de la Marina. El de la Marina Alta. Que és, en aquest cas, el Dénia. El Dénia, perquè pareix ser... Però està molt complicat. En el Dénia n'hi ha que dir una anècdota, encara que jo sé que este diumenge el Dénia va aixir a muerte per a ser campió de Lliga. Ha fet esta setmana una plantada i no han entrenat. El diumenge passat ja quedaren, no, durant el partit, quedaren en l'entrenador que es pitava i el conjunt rival, que quan l'àrbit pitava... S'assentaren tot el cap. S'assentarien a sort del Dénia un minut en protesta per la falta de cobro que s'han tinguent. Encara que jo sé que la professionalitat de tots els jugadors del Dénia no va analitzar perdre aquesta opció de ser campió de Lliga, que li dona més opcions per pujar a tercera divisió que si a segon o tercer. Jo crec que antes que acabi la Lliga, que acaba el diumenge, tindran notícies de cobrar. Si no és una locura anar a la promoció, sense saber que no vas a cobrar. Així n'has del Dénia. Així n'has tants equipos han hagut en la temporada. I entrem en la Lliga Juvenil, que també està jugant-se un puesto per dos equips. El Dragon Force, que ho farà, recibirà el diumenge en Énguera, recibirà el Torrent, el Club Esportiu Torrent. El Torrent té que esperar guanyar i esperar a veure què és el que faig el Gandia contra el Carcassi. Però anem primer en aquest Dragon Force Torrent. Va tenir l'ocasió de veure també que si hubiera guanyat dependria, era després d'ell mateix, del Torrent. Però l'empatar davant del Club Esportiu Alberic, Alberic Promeses, doncs li se complica la cosa. Tindrà que guanyar contra el Dragon Force i esperar el que faci el Gandia. Sí, un Torrent que ha anat a la Lliga, anat segon classificat i ara, a última hora... Doncs això, passa, estàs ahí tan apurats els dos equipos que en dia tornen, perquè l'Alcira sempre ha anat en aire per damunt. Sí, sí, sí. I al final ha sigut campió l'Alcira B. Per primera vegada a la història, el conjunt juvenil B. El juvenil B queda campió de Lliga de preferent i disputarà la fase d'ascens a la categoria nacional. I està a l'espera de si serà el Gandia o el Torrent el conjunt que l'acompanyarà. Dic que passem repassant tot el més actualitat i tot el que serà notícia este cap de setmana, com per exemple la promoció de primera regional a regional preferent que està jugant-la un equip de la Ribera, la Societat Esportiva Sueca. El partit d'anada va perdre en Petrer contra Petrelense per 2-1. Ara li falta marcar un gol i altres que no en marquen cap, hi haurà que esperar. Estaguerem en l'últim entrenament del Sueca. Ahí són imatges del conjunt que dirigeix Quique Martínez i va dir que estava il·lusionat en aquest encontre amb els aficionats que anaren allí i els dos gols se'n marca Hugo, que jugava en el Gandia i en el Sueca, marca el 2-1 en la seva porteria i el gol que li dona avantatge. El Petrelense se'l va marcar i en la porteria del Petrelense també va marcar. Diu, he marcat de les dues porteries. El Sueca seria bo que salvara aquesta promoció i que pujara, per almenys, el preferent. Un conjunt tan històric com el Sueca, Pasqual, capital de la Ribera Baixa, que menys que estar en la categoria de preferent. Hi ha molta il·lusió, Vicent. Hi ha moltes ganes i molta il·lusió. A veure si els deberes i els suecans aconsegueixen batre el Petrel i tornen a la regional preferent. Doncs escoltem a Quique Martínez, l'entrenador de la Societat Esportiva Sueca, va tindre uns minutets davant de les càmeres d'esta casa per a contar alguna cosa de lo que venia, que era el diumenge a les 12:45. 11:45, cap de l'infantil Sueca Petrelense. Ya sabemos lo que toca, toca ganar porque la ida dentro de que hemos perdido, el resultado no es malo del todo y tenemos muchas posibilidades y eso, con ganar en casa nos lo llevamos y eso es lo que tenemos que hacer. Se prevé que va a venir gente y que el ambiente va a ser de los que gustan, un ambiente de promoción. ¿Y cómo está el equipo, Quique? Bien, muy animado y muy motivado.
con muchas ganas. La segunda parte sobre todo la hicimos muy buena, la acabamos, metimos un gol y pudimos incluso haber empatado el partido y tenemos esa sensación, nos quedó esa imagen, esa idea en la cabeza de que podemos conseguirlo y la plantilla está muy motivada y con muchas ganas. Al final se te resumen en dos partidos y la verdad es que no puedes fallar en nada, no puedes fallar, ser efectivo y no hay otra. ¿Qué partido espero? Bueno, espero un partido en el que ganemos, desde luego. Desde luego el rival no nos lo va a poner fácil. La ida ya demostró que es un equipo veterano, un equipo que sabe hacer las cosas, que un equipo curtido, ¿no? Y nos va a costar seguro, pero bueno, ya te digo que por ganas, por nuestra parte, no va a ser y la idea la tenemos clara. Hay que saber medir todos esos tiempos del partido y para eso tenemos jugadores más veteranos que harán su papel. Bajas, bueno, siempre tenemos algún jugador, sobre todo tenemos un expulsado, tenemos a Gallón que se lesionó, tenemos alguna baja más por ahí, sí, Edu, el delantero, pero bueno, tenemos un equipo muy compensado y en ese sentido no nos preocupa el tema de las bajas porque tenemos jugadores de sobra para poder suplirlas. ¿Y qué? Ah, por la victoria. Suerte. Vamos a ver si hay suerte. Muchas gracias. Suerte. Venga. Pues sort que la necesitará el Sueca y Quique Martínez será este diumenge. Ilusionant sí que está. Sí, sí. Y la gent també allí, Miguel entrena, estan tots. I van anar un autobús o dos a Petrer, i havia, diu que, en compte era que hi havia més gent de Sueca que de Petrer, però ja ho saben. El diumenge a les 11:45, 12 menys quart, allí estarem per a contar-vos en l'últim minut tot el que ocorrega en aquest encontre, i demà, plat fort en el Palau d'Esports d'Alzira. El futbol sala nit d'Alzira, que podrà ser campió de Lliga en esta segona divisió nacional de futbol sala, demà davant de la seua afició, també fent la prèvia del que serà aquest encontre. Un encontre que canvia d'hora, sempre hem vingut jugant a les 5 de la vespre i en aquesta jornada ho farà en el Palau d'Esports a les 6, després d'haver complit la sanció de dos partits sense públic. I això l'haurem de treballar a 8 hores perquè farà més calor a les 6 que a les 5. I allí la instal·lació està tancada en el Palau. Quan té que fer calor, fa molt de calor, i quan té que fer fred, fa molt de fred allí dins. El rival serà el Sant Joan, i una victòria del conjunt de Braulio Correal deixaria el conjunt de la capital de la Ribera Alta com a campió de Lliga en aquesta segona divisió. És molt complicat, l'any passat pujava i guanya segur campió. Sí, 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 i és que damunt que està classificat també per a disputar la Copa del Rei de Futbol Sala. Doncs que guanya. En esta temporada s'ha jugat en València, en la Ponteta de Sant Lluís i al voltant. Després de comentar, Vicent, jo, de tot el més destacat de la jornada, perquè hem vist la promoció del Sueca, pot ser campió el Futbol Sala Nit d'Alzira. També els equips que poden baixar i pujar, repassem la jornada en aquestes pantalletes, l'última jornada de Lliga. Començarem per la segona divisió B, Lleida Esportiu Ontinyent, i saben que sempre perd l'Ontinyent perquè està retirat per un gol a 0, Llevant Unió Esportiva Ebro, Egea Peradada, Olot Sabadell, Castelló Barcelona B, Hèrcules d'Alacant Atlètic de Balears, ja que dic que aquest equip ja és campió de Lliga, Badalona, Vila-Real B, València, Espanyol, Cornellà, Teruel i Alcoià, Conquense. Bueno, pues, así está claro, ya ho has dit tu, el Atlètic Balears és el campió de Lliga, l'Hèrcules també està ja classificat per a disputar la promoció d'ascens, i per baix que deixa Castelló, que encara ocupa el lloc de promoció de descens, a veure si pot evitar-ho i al final salva la categoria, però sí que queden dos partits. Sí, el Barça no es juga res. El Barça també va perdre en casa l'altre dia i tampoc entra ja en el play-off per a l'ascens. Però ara el Barça, que guanya massa coses que et deixa. Doncs repassem la tercera divisió, aquesta sí que és l'última jornada en el grup 6è. Ahí estan els encontres que van a disputar-se aquest cap de setmana, entre avui divendres, demà dissabte i diumenge, perquè avui divendres està jugant, se juga l'Arseneta, juga contra el Novelda, i l'altre equip que jugava avui era Pasqual... El Silla. El Silla Paiporta. Està jugant-se encara? Se juguen avui divendres, estan jugant ara.
el Nobel de Seneta i Silla Paiporta. I per a demà, pues, està així Oriol Alcira, que és molt important per a l'Oriola perquè se proclama campió de Lliga de tercera divisió. I la resta d'encontres són Jove Espanyol, Paterna, Elx i Licitat, Rayo i Vence, Saguntino, Roda, Saguntino obligat a guanyar, Acero, Crevillente, l'Acero obligat a guanyar, La Nucía, Villamarchant, partit ja sense ninguna transcendència, i Villarreal, Torrellevant, on el Torrellevant té que tractar de guanyar i esperar el tropeçó de l'Acero. Jo no sé, dos entrenadors amics en els dos equips, Ximo Enguix en el Torrellevant, Abel Buades en l'Acero, pues, jo vaig estar parlant, precisament vaig estar el dimecres parlant d'Abel Buades, així en el Cira, perquè ell porta els xiquillos, juguen en el futbol base, sí, sí, en el Cira. I me dia Vicent, jo espero que el Crevillent guanyarà allí, perquè jo veig que la plantilla molt il·lusionada, i jo suposo que un empat per almenys sí que traurem allí en Crevillent. Pues, a veure el que passa. A veure, tindrem que esperar. Pues repassem la regional preferent també a l'última jornada, com deia abans, en dos equips que estan implicats, Torrent i Utiel. Esta és l'última jornada de Lliga Nesa regional preferent, grup segon. Per aquí està el Càcer de Can Viscolona, el Daia, quart de Poblet, Requena, Ribarroja, el Ribarroja classificat, Torrent, Sant Marcelí, este no està classificat, Joventut, Barri del Crist, Rayo, Sant Antonio de Benajeves, Vallbonense, Utiel, però Vallbonense va per baix, per últim, en la classificació, Burjassot, Bunyol, Mislata, Discobló, La Torre, i Castellar, Oliveral, Serranos, un altre equip que també ha perdut la categoria. Doncs pues ahir el Recap Viscolón campió, el Ribarroja també... Segon, segon classificat matemàticament. El Ribarroja. Sí. El Recap és campió. El Recap Viscolón campió, sí, del grup. I falta de veure si serà l'Utiel o serà l'altre equip que està peleant en l'Utiel. L'Utiel i el Torrent. I el Torrent. Des dos en té que ser una. Pues també tindrem temps el dilluns de repassar-ho i d'analitzar-ho la jornada. Però pues repassem també a l'última jornada en la regional preferent del grup tercer. Ahí estan els encontres per a esta última jornada. Pego Tavernes, Benigànim Castellonense, és el dol més atractiu que n'hi ha esta jornada. Benigànim tercer, el Castellonense segon, i el Castellonense com diamantes en possibilitat de ser campió de Lliga si guanya en Benigànim i el Dènia perd i no guanya. Entonces el Castellonense tornaria a ocupar la primera plaça del grup. Bueno, Benigànim Castellonense, l'Olleria Dènia, Dènia va també al Vall de la Vaida a jugar contra l'Olleria, Enguera Tous, Muro Xàbia, el Xinès Racing de Rafael Cofer, Contestant, o jugarà contra el Gandia, equip colista del grup i ja desengut fa diverses jornades, Carcaixent Portuaris i l'Alcúdia, que ho fa contra el Multesión, que és equip que també perd la categoria. I repassem l'última de futbol, que de la futbol i la futbol sala, en juvenil de preferent també última jornada de Lliga. Esta és la jornada del Víric Promeses, el Farc, el Pi, Benissa, Silla, Dragon Force, Torrent. Este partit sí que té interès i està complicat. El Gira B, Unió Esportiva, Gandia, club de futbol. Este partit serà per a gaudir del campió de Lliga i fer la festeta en el camp de Venècia a les 7 de la vesprada. Alcoià, Oliva, Gandia, Carcaixent, este sí, una victòria del Carcaixent i la victòria del Torrent davant del Dragon Force portaria el Torrent a jugar la promoció. Si no, la jugarà el Gira i Gandia. Benigànim, Dènia i Contestano, el Xinet. Eixa és l'última jornada d'este Lliga de preferent, on estan els equips B, com està l'Algira. Tot seguit repassem la tercera divisió de futbol sala. Esos encontres se van a disputar. L'Arcadi Loreto jugarà contra el Picassent, el Maristes València rebrà la Fontsanta. El Pussol, que jugarà contra l'Olleria, el quart de Poblet, rebrà el Mislata. Els Salesianos, de Sant Antoni Abat, rebran el Club Atletisme Favara. El Segorbe jugarà en casa contra l'Almàssera i el Pilar ho farà també en casa contra l'Alcora i el València Futbol Sala com a local rebrà el conjunt d'Alboraia. I per acabar, una bona notícia de futbol, però en aquest cas femení. Per primera vegada en la història del futbol sala, el Barça jugarà la gran final
davant de l'Olímpic de Lyon demà a les 6 de la vesprada. Ja ho sap, no s'ho poden perdre, per força a veure si és un equip campió d'Europa, és la Champions, un equip espanyol. Ojalà. Per la nostra part, per mi és tot. Que passen un bon cap de setmana, que acudisquen a l'event deportiu que més els agrada, que el disfruten, i que nosaltres el dilluns, per si s'han perdut alguna cosa, estarem així per contar-ho. Dilluns, al mateix lloc i a la mateixa hora. Hasta entonces, gràcies per la seva atenció i molt bona nit.